Home, aviam, com dèiem abans, sense Barcelona no hi ha independència. Costa molt d'imaginar que puguem arribar a una república catalana sense que Barcelona compleixi el seu paper de capital, de locomotora, de líder d'un procés. Aquells que no volen la independència de Catalunya ho tenen molt clar. És a dir, aquells que s'oposen en aquest procés tenen molt clar que a partir de Barcelona i de la seva àrea metropolitana han d'aconseguir construir un reducte per frenar aquest procés. Perquè som molt conscients de la importància estratègica, del pes i de la capacitat decisòria determinant de Barcelona i la seva àrea. Per tant, nosaltres no ho podem ignorar perquè, diguéssim, els nostres rivals polítics, en aquest cas, ho tenen molt clar. És, per dir-ho d'alguna manera, Barcelona, de vegades es parla de les estructures d'estat, i parlem de la Hisenda, parlem d'altres... La primera, la que realment funciona, la que està en ple funcionament i apogeu, és Barcelona. És Barcelona, el seu ajuntament, les seves forces de seguretat, les seves comunicacions i telecomunicacions, les seves instal·lacions, el port, l'aeroport de Barcelona, el Consorci de la Zona Franca, la Fira... Són equipaments de primer ordre que realment defineixen l'economia i el dinamisme del nostre país. I estan totes aquí, a Barcelona,